Molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies a tothom per l'assistència i sobretot també al Miquel per haver acceptat una mica l'ensarronada aquesta, que li vaig dir, no, soc molt poca gent i ara està veient que la cosa va creixent i s'ampliant. Com que això de fer-ho virtual no permet tan fàcilment una intervenció així espontània, potser el que podem fer... Bé, després, Miquel, si tu vols fer-ho d'una altra manera, però si no, el que nosaltres fem normalment és que la gent demani la paraula al xat i aleshores al final anirem donant la paraula a les persones que l'hagin demanada i ja ho farem. Llavors, que cadascú obri el micro i tot plegat. I res, doncs comencem. M'he preparat una petita presentació, perquè realment em fa molta il·lusió presentar el Miquel Cabal, que molts de vosaltres ja coneixeu, i que ell és professor de la UB, també és professor a la Pompeu Fabra, on fins fa 2 anys feia classes d'humanitats i des de fa 2 anys també fa classes de traducció, que és gràcies a la qual cosa l'hem pogut conèixer. I a més compartim aventures i desventures perquè, a més, la casualitat fa que fem assignatures junts. I a més, recentment s'ha integrat com a membre del grup de recerca Trilcat, que és el grup d'estudis de traducció, recepció i literatura catalana. Per tant, és molt del nostre departament i també està bé que això, que fem intercanvi entre grups de recerca. Però també, sobretot, l'hem convidat perquè és, deixeu-m'ho dir així, el traductor de rus, de rus al català. Des de 2002, si tinc el currículum actualitzat, ha traduït 34 obres d'autors molt diversos que van de Dostoyevsky, Gorky, Chekhov, Dovlatov, Gorky, etc. Perquè n'hi ha molts més. I, de fet, la 35a obra està a punt de sortir, espero, que és una que a mi també fa molta il·lusió, que serà Crim i Càstig de Dostoyevsky en un any que és especialment rellevant perquè es commemora el que fa 200 anys, és que ara anava a dir 200è, però m'ha semblat estrany. Bicentenari. Això, clar, és més fàcil. Això. Sí, el bicentenari del naixement de l'autor rus. I que, a més, també farà quan surti aquesta traducció, en farà 92, que és gairebé un segle, de la traducció de referència que tenim ara d'aquesta obra, que és la d'Andreu Nin. Amb la qual cosa, amb 100 anys de diferència, segur que hi haurà molts canvis, moltes diferències, i bé, que tenim moltes ganes de poder-la llegir aviat. Buscant informació de Miquel Cabal, m'he trobat amb un article que va fer David Castillo, que és un crític literari del Punt Avui, fa 10 anys, que va escriure sobre ell a propòsit d'una traducció. Agafar una traducció de Cabal és una garantia de no haver de patir, de no donar-se que el text original procedeix d'una altra llengua i d'una altra època. Doncs potser el lector no pateix, però segur que el traductor s'ho atinta per aconseguir que això s'assoleixi. I parlant d'això, lliga molt amb el tema que ens farà avui, que a partir de la col·loquialitat, de com aconseguir traslladar la col·loquialitat en català, amb les dificultats que necessàriament, quan parlem de col·loquialitat en català, hi van associades, doncs és del que ens parlarà avui i de com es poden resoldre, o si més no, com les ha anat resolent ell durant tota la seva trajectòria traductora. I res, que moltes gràcies un altre cop i ara jo apago el micro també. Només per Molt bé, moltes gràcies. Vas bé, apareixerà ara la 35a traducció amb el Crim i Càstig, però la 36a ja està maquetant-se també. O sigui que la cosa està molt avançada. I avui aprofito per fer-me propaganda perquè surt la reedició dels Apunts del subsol, que és la primera traducció que vaig fer, i que va sortir fa 19 anys, jo la vaig fer fa 20 anys. Evidentment, l'he revisada molt i he canviat força coses. O sigui que si algú té la paciència mai de fer l'estudi comparatiu, jo no l'he fet, però seria bastant, bastant interessant de veure'l, si més no per part meva. Deia que
faré una petita introducció a la llengua col·loquial, més o menys per contextualitzar a què em refereixo quan parlo de català col·loquial. Després aportaré alguns elements d'interrelació entre el català col·loquial i la literatura, el català col·loquial i la traducció, pròpiament, i acabaré amb uns quants exemples trets de traduccions meves, no perquè em vulgui donar bombo, sinó perquè sóc capaç d'argumentar-les, no? si algú les vol rebatre, de Dostoyevsky i de Dovlatov. I, si un cas, comparteixo la presentació, així anem fent via. Aquí ho tindrem, suposo, aquí. Em confirmeu que la veieu, la presentació? Confirmem. Molt bé. Doncs som-hi. El guió és aquest que us deia, no? En primer lloc veurem això, què volem dir, o què vull, de fet aquí l'he cagat, no? Què vull dir quan dic col·loquial, perquè potser hi ha altra gent que vol dir altres coses. El català col·loquial i la literatura, el català col·loquial i la traducció, tot això des del meu prisma, evidentment. I després, el català col·loquial de Dostoyevsky, el català col·loquial de Dovlatov, són dos autors separats per un segle, és a dir, que tenen catalans col·loquials diferents, i acabarem un esbós de línies de debat que penso que poden servir pel debat d'avui o per debats futurs o per investigacions futures o el que sigui. He fet servir, per treure algunes cites literals, que em sembla que van bé per entendre de què parlem, el llibre del Peirató, del català col·loquial, que ens diu unes quantes coses interessants, si més no pel debat d'avui, no? Ens diu, d'entrada, a què suposa o amb què contrasta el català col·loquial, que dona títol a aquest llibre, evidentment, el llibre es diu així, i llavors ens diu, no suposa pas a varietats geogràfiques ni contrasta. Veurem que això és un punt de discussió, també, perquè, sobretot per... Ara estic avançant coses que he posat molt més endavant, sempre em passa igual, però sobretot per influència de la llengua col·loquial que es fa servir als mitjans de comunicació, comença a identificar-se la col·loquialitat literària amb algun dialecte geogràfic concret, no? En aquest cas, evidentment, el barceloní. Ens diu Peirató que el col·loquial, el català col·loquial, serà comparable a varietats simplement no col·loquials, o sigui, pròpies de situacions de parla no ordinàries i no orals, com un escrit científic, posem per cas. El català col·loquial, diu, és una manifestació del català, i afegeix, amb el perdó pel tòpic, la més espontània, la més viva. Diu que neix lligada a un ús, a unes funcions comunicatives. Això em sembla que és el punt interessant, no? És la col·loquialitat neix lligada a un ús, per tant, és una varietat de registre. No és una varietat en funció del parlant, sinó que és una varietat en funció de la situació, de l'ús, de les funcions concretes que es vulguin donar a la llengua en aquell moment. Ell mateix ens diu que català col·loquial és una abstracció, que no es pot concretar sinó en valencià col·loquial, barceloní col·loquial o mallorquí col·loquial. Jo hi afegiria tota mena de geolectes col·loquials o fins i tot idiolectes col·loquials, no? Si ho voleu forçar fins al grau màxim. Continua Peirató, dient que qualsevol llengua natural, viva, s'utilitza en els àmbits d'ús quotidians i disposa, per tant, d'un registre col·loquial. Jo diria que això és indiscutible. Si més no, fins on jo sé, tots els estudis, diguem, de tipologia lingüística, ens diran que totes les llengües vives, totes les llengües naturals, tenen registre col·loquial. El registre col·loquial català és la modalitat de la llengua catalana que utilitzen els parlants en l'àmbit d'ús col·loquial o quotidià. Bé, és un punt tautològic, no? Però s'entén, no? Les comunicacions quotidianes les fem en català col·loquial, quan són en català, evidentment. El bar, la llar, la feina, els mercats són escenaris en què s'utilitza la llengua, o millor, s'utilitza una llengua que no és la mateixa ni de bon tros que la de les instàncies. La de les instàncies se suposa a les instàncies oficials, no? La literatura o els telenotícies. Aquí tenim ja la primera alerta, diria jo, no? Ens diu que el català col·loquial no és ni de bon tros la mateixa llengua que s'utilitza en la literatura. No sé per què no, eh? No sé per què ha de ser així necessàriament, no? És a dir, per què la literatura no pot ser escrita en llengua col·loquial, no? On ho diu, això?
Una varietat funcional o registre és una modalitat de la llengua que presenta una sèrie de trets lingüístics que l'associen amb un àmbit o context d'ús determinat. Jo entenc, suposo que es pot entendre d'això, que Pairatons està dient que la naturalesa de la llengua col·loquial la fa inviable en l'àmbit o el context d'ús de la llengua literària, de la literatura. No? Això és un problema. Per mi, a mi em crea un problema com a traductor, i entenc que els escriptors els pot crear un problema, perquè en el moment que escriuen literatura i volen introduir-hi llengua col·loquial, resulta que hi ha una via teòrica que diu no, això no pot ser. I jo em faig la següent pregunta. Aquesta, la literarietat, diguem, el marc literari, és un àmbit d'ús, com diu Pairató, és a dir, un registre, o bé és un marc que pot acollir àmbits diversos? No? Jo veig clarament una diferència entre aquests dos plantejaments. Dir que la literarietat, que la llengua literària, que la literatura és un àmbit d'ús determinat i que, per tant, condiciona el tipus de llengua que s'hi pot fer servir o que convencionalment hi fem servir, diria que és restringir molt el que és la literarietat. En canvi, em sembla més oportú entendre que aquesta literarietat és un marc general que ens permet fer servir varietats de llengua molt diverses, ja sigui per raó de parlant, és a dir, ja sigui per geolectes diferents o ja sigui registres diferents. No? Què volem dir quan diem col·loquial des del punt de vista de l'acadèmia, no? De l'Acadèmia de la Llengua, de l'Institut d'Estudis Catalans? L'Institut d'Estudis Catalans, a la gramàtica de 2016, fa aquest quadre de registres. Jo n'he balat una part, que és la part que no m'interessa avui, no? La part de la formalitat, i he deixat en negre la part de la baixa formalitat. No? La baixa formalitat se suposa que és la llengua col·loquial, o jo, si més no, entenc que és això. No? Parlem de registres aquí. És la part de la introducció de la gramàtica que aborda els problemes dels registres. D'acord? La baixa formalitat ens diu que és més espontània. Això ja és una pedra a la sabata de la literatura, perquè la literatura no és espontània, no? És fingidament espontània, per tant, aquí tenim un problema, però en tot cas se li suposa una espontaneïtat col·loquial, familiar, i la caracteritza d'una sèrie de maneres, no? Ens diu que amb una sèrie de trets. Ens diu que té unes característiques fonètiques concretes, entre les quals l'articulació laxa. Per bé que hi ha parlants que en entorns molt formals també tenen articulació laxa, bé, se'ls podria retreure, no?, en aquest sentit. Té característiques o trets prosòdics, com determinats accents que es posen en les entonacions, pauses que es fan. Té particularitats sintàctiques, frases inacabades, no?, o sintaxis troncades en acoluts, salts de subjecte, canvis en les incoherències en els temps verbals, etc, etc. Tot això forma part de la llengua col·loquial, del discurs, diguem, entretallat i espontani de la llengua col·loquial. I inclou també la idea que la llengua col·loquial, els registres col·loquials, inclouen expressions que en determinats sectors socials es consideren malsonants o grolleres. Acte seguit, la GIEC ens diu que d'ençà de la publicació d'aquesta obra es prescindeix de les consideracions vulgar, no? Que una marca com vulgar, que abans apareixia en el diccionari, doncs d'això ja se'n prescindeix, perquè es creu que és un judici de valor que pot emetre una persona i una altra pot no estar-hi d'acord, no? O que per algú pot resultar malsonant o groller, per algú altre pot no resultar-hi en absolut. Per tant, diguem que aquestes caracteritzacions són més o menys líquides, si voleu dir, amb neollengua, però es donen, no?, en la llengua col·loquial. No sempre totes alhora, evidentment, però sí que són característiques recurrents en la llengua col·loquial. Insisteix la GIEC en determinats aspectes de la llengua col·loquial que em semblen especialment pertinents. Ens diu el següent.
També dins de la llengua general hi trobarem discursos amb un grau baix de formalitat, justament el que estem dient, marcats per la màxima familiaritat i confiança entre els interlocutors. És en aquest tipus de registres, per tant, on es troba el límit entre els trets propis o recomanables per a la llengua general i els trets d'un parlar que no es consideren adequats en la llengua general. Sense que això impliqui que són necessàriament inadequats o inacceptables en totes les ocasions. Això està contradient el que ens estava més o menys donant a entendre Peyrateau abans, no? Quan ens deia que la literatura, tota la literatura, no era lloc per a expressions de l'àmbit col·loquial. Aquí no ens diu quins són els àmbits on pot ser adequat o inadequat, però ens ho diu després. Hi ha els tipus de discurs propis de la ficció, per tant, la literatura, diguem que és un dels àmbits on aquest tipus de discurs poden tenir més lloc, que justifiquen que en les obres literàries o guions, per tant, ficció escrita o ficció audiovisual, hi hagin d'aparèixer personatges que, per raons de versemblança, podem esgrimir-ne d'altres de raons, i podem discutir la versemblança, no? Però en tot cas és la que porta la GIEC, per raons de versemblança, han d'usar uns registres informals que no sols mostren trets impropis de la llengua general, sinó que poden requerir l'ús d'expressions externes a la llengua catalana i no acceptables. Aquest, jo diria que és la clau o és l'escletxa per on podem fer la falca per anar entrant cap a l'expressió de la col·loquialitat en la literatura i, per tant, en la traducció, que al capdavall és el que ens interessa avui. Quines són aquestes expressions externes, no?, a la llengua catalana i no acceptables que de vegades ens demana el discurs propi de la ficció en les obres literàries per dotar-les de versemblança o del que sigui que vulgueu, no? Doncs bé, n'hi ha diverses, no? Hi ha moltes coses que podríem discutir sobre aquest tema, a banda de això que he dit, no?, de canvis o de salts de subjecte, d'incoherències en els temps verbals. Hi trobem formes, no? Formes que morfològicament ens criden l'atenció perquè no formen part de la llengua formal, de la llengua... Encara no he pronunciat la paraula estàndard, si no m'equivoco, eh? Estava intentant evitar-ho per no introduir una nova capa de discussió, no? Però en algun moment acabarà sortint. Esteve Miralles, en un article breu però molt interessant sobre la versemblança de la llengua col·loquial en l'escriptura, en la dramatúrgia, en l'escriptura teatral, aporta una sèrie d'elements molt interessants, no? I en aquest sentit, ell parla de la necessitat d'introduir aquestes formes no normatives que són genuïnes, que són creacions genuïnes de diversos àmbits i de diversos geolectes de la llengua catalana que han quedat fora de la norma i de la norma escrita des de fa 100 anys, però que, en canvi, tenen tradició també escrita, no? Ara, just m'he acabat el llibre del Girbal Jaume aquest, del dels relats, La reencarnació de la matèria, que n'és ple d'aquestes formes, no? No només aquest, del Girbal Jaume tots, no? Però és un llibre escrit després de la reforma ortogràfica, ja, és a dir, que hauria d'haver seguit els principis fabrians i, malgrat tot, no ho fa, no? Llavors, omple el text de formes no normatives, genuïnes i no genuïnes, en aquest cas, però ara parlem de les genuïnes, doncs formes com estiu, 60, poder, en lloc de potser, o allavorens, totes les variants, llavonsis, llavonses, llavons, o bé abon, o agon, o on, o onta, per comptes de on, o bé anell, digue-li anell, no?, aquesta, amb aquesta N pantètica, o bé goita, aviam, aquest tipus de creacions verbals o de verbals, sapiguer, aquest tipus de infinitius amb una forma que no és la normativa, però que tampoc no respon a una influència de cap llengua estrangera, encara no he dit castellà, tampoc,
Porto una bona estona parlant de la col·loquialitat en la llengua literària i he evitat parlar del castellà i de l'estàndard. No sé com ho he fet. Això són les formes no normatives genuïnes que jo crec que cal tenir en compte quan es fa servir o quan es vol fer servir una llengua col·loquial en l'àmbit literari. I la pregunta següent és molt pertinent, em sembla a mi. Les sabem escriure totes? Perquè tothom diria que no té cap dubte com s'ha d'escriure estiu, probablement, no? O com s'ha d'escriure llavors, però en canvi potser no tenim gaire clar com hem d'escriure per això. Jo no ho dic, però hi ha gent que diu per això o per això. Per això sí que ho dic. Per això no sabem si ho hem de fer amb un apòstrof o sense, si ho hem d'escriure junt o no. I narinant, com ho hem d'escriure. Hi ha una diversitat enorme de possibilitats per escriure aquest tipus de construcció. O, escolta, si volies veure el guerinat, no? El guerinat aquest, com l'hem d'escriure, no? Si hagués anat, l'hauria vist, aquest hagués anat, què n'hem de fer? Hem de marcar amb l'apòstrof tot el que abreugem ens hem de saltar i prou? Hem d'aplicar regles accentuals noves? Què hem de fer amb això? Ho hem d'aglutinar? Com ho hem de marcar? No? No ho sabem escriure i això és un problema. I després hi ha una idea nova, perquè com veieu és treta del text de Quim Mallafré de l'any 91, per tant, de nova no en té res, fa 30 anys, no?, que es parla d'això com a mínim. I que ens diu, alerta, cal que tinguem al cap si coneixem les formes genuïnes, les creacions noves de les noves tribus. Ell parla de les tribus no en el sentit de diguem, romàntico-colonial de les tribus, sinó de les tribus dels nostres grups, dels grups de persones amb què ens belluguem més habitualment. No? Doncs coneixem les formes de les noves tribus? Perquè és una pregunta que ens podem fer molt sovint, perquè, clar, realment, els que ens dediquem, en general, a l'ofici de l'escriptura, som ja tirant a granadets. No? I llavors ja les noves tribus de vegades diuen és que això ho fem anar d'una altra manera. No? I de vegades les formes no normatives que fan servir també són genuïnes. No? Estic pensant en el samat dels trons. No? El samat, que es fa anar moltíssim, és una paraula antiga en català registrada al DCBB i a tot arreu, no? I que vol dir una cosa molt concreta i que està molt bé, que es faci anar. I, en canvi, sembla que, escolta'm, no, això mantinguem-ho a ratlla, no? On vas a parar, no? Això que diuen els adolescents. Bé, escolta'm, és una creació genuïna, no normativa, que defuig les vies que marca l'estàndard, doncs per què no la incorporem? I d'aquesta manera donem una mica de versemblança, si més no, contemporània o de contemporaneïtat, no?, a la nostra llengua escrita. Bé, una pregunta pertinent després de tot això potser és, cal fixar com s'escriuen les formes que no s'han d'escriure? En teoria no s'han d'escriure, no? Llavors, cal que fixem com hem d'escriure el que no hem d'escriure? És una pregunta un punt perversa, però l'anglès ho fa, no? No tenim cap dubte quan llegim gota o gona o ain't o watcha o gotcha, que tot això són col·loquialismes i que estan reflectint la llengua col·loquial, o cos, en lloc de bicos, no? Aquest tipus de coses que fa l'anglès, estan perfectament estandarditzades fora de l'estàndard i estan perfectament fixades fora de la llengua fixada. Per tant, ja sabem que l'anglès no té una acadèmia, que mani, no sé què, i tots els discursos que vulgueu, no? Però la gent sap com ha d'escriure window i sap com ha d'escriure watcha, no? Sap com ha d'escriure totes dues coses. I sap que quan escriu window és una paraula perfectament estàndard, i quan escriu watcha és una paraula perfectament no estàndard. No? Per tant, aquestes formes les discriminen perfectament qui les escriu i qui les llegeix. No? És un codi para estàndard que la gent és capaç de fer anar. Necessitem una cosa semblant en català? Potser la necessitem. A banda de tot això, hi ha una sèrie d'elements a tenir en compte també pel que fa al català col·loquial i a la literatura. Tot això és el que em sembla a mi. Per tant, quan acabi el rotllo, que espero no trigar gaire, podeu començar-me a discutir tot. La certa confusió que hi ha a l'entorn de les varietats literàries. No? Una mica per culpa d'aquesta idea que apuntava ja Pairató, que deia això no hi cap en la llengua de la literatura. No?
Doncs què és? La llengua literària i la llengua de la literatura són una mateixa cosa? Són una cosa, en tot cas? O la llengua literària és una idea que tenim d'una llengua que pertany a una època de la nostra literatura, que no és la d'ara, i que, per tant, fa referència a una mena d'estàndard antic que tenim al cap, no? De la Renaixença, o de què és la llengua literària? Existeix la llengua literària? O cadascú escriu com li rota, no? La llengua de la literatura potser seria una cosa més adequada. En tot cas, n'hi ha una, o són els diversos catalans literaris que cadascú fa servir. Per què un autor o un traductor s'ha de veure, diguem-ne, tancat entre les parets d'una llengua literària fixada, no? Si en realitat el que vol és crear llengua, no? Bé, la varietat supradialectal té alguna cosa a veure amb el prestigi d'una llengua? La varietat supradialectal, em refereixo a la llengua literària, a l'estàndard, aquesta cosa que s'ha creat, té alguna cosa a veure amb la literatura o no? La llengua de prestigi també hi té algun paper aquí o no? La llengua estàndard implica que hi ha d'haver un estàndard literari? És necessari això? Tot això és el mateix? És diferent? És discutible? O bé, doncs ve d'aquí una sèrie d'elements a tenir en compte, jo crec. Hi ha un, i d'això en parla molt Miralles, em sembla que d'una manera molt oportuna, un solapament entre això que entenem com a llengua literària i ho entenem generalment, o jo crec que entenem, no? Perquè quan llegim una cosa esperem que estigui en una llengua més o menys literària, no? Doncs aquest solapament, un acostament, una aproximació perillosa entre aquesta idea de llengua literària i l'estàndard informal o usual que es fa servir als mitjans de comunicació i viceversa, no? Hi ha una, com deia, suggeria el títol de la xerrada, hi ha una petita literarització, és que no sé si dir una literaturització, perquè no és que es torni literatura, és que es torni literari, no? Per tant, literarització de la llengua, de l'estàndard informal dels mitjans de comunicació, no? Això cada vegada veiem que en la ficció, fins i tot dels mitjans de comunicació, dius, uf, com rasca el guió aquí, no? Ara potser darrerament, no sé, potser els nous guionistes ho han treballat més. Abans es notava més, fa 20-25 anys, que deies, vols dir que això no queda un pèl massa literari per ser dit en una conversa a casa? Bé, aquest tipus de coses, no? Hi ha un solapament, llavors es retroalimenten, jo crec, una cosa i l'altra, de manera que estem creant una mena de Frankenstein literari estàndard informal que ens serveix per coses que són molt diferents, no? És una mateixa, estem creant com una mateixa forma que ens serveix per fer feines molt diverses. Cal tenir en compte el problema de les opcions no normatives genuïnes, són les que acabem d'enumerar, per tant, no m'hi aturaré gaire. Cal tenir en compte també les opcions no normatives i no genuïnes. Això ara sí que ja cal abordar-ho també, no? Existeixen, es fan servir, cal veure on es fan servir, quan es fan servir, cal veure què escrivim i si necessitem aquestes formes no normatives i no genuïnes, o si les hem de rebutjar només pel fet de no ser genuïnes i sense cap altre argument, no? Bé, l'acceptabilitat aquí, diguem que, de fet, la GIEC ens està dient que les formes poden ser no acceptables en cap altre àmbit, però, en canvi, en la creació literària, poden ser-ho, no? Ens està dient això. Llavors, està bé que sigui així o ho hem de rebutjar frontalment? No ho sé. I finalment, i té a veure amb això que us deia abans, de les formes genuïnes de les noves tribus, no? La idea que la llengua literària és un model indefinidament vàlid, no? Que és una cosa que sempre és així, no? I que on vas a parar, no? Si la llengua literària catalana és la que ha sigut sempre i, per tant, l'anem arrossegant, no? I costa fer forat amb col·loquialismes. Ara estic, diguem, exagerant, eh? Fa molts anys que molta gent treballa per, justament,
fer forat amb col·loquialismes i fer tot això que estem dient. Però potser, sobretot des del punt de vista de la traducció, és on costa més, perquè com a traductor, no com a autor del text primer, diguem que costa més justificar decisions que et poden rebatre els correctors, els editors i els lectors, no? Finalment. Pel que fa, que ara deia, a la llengua col·loquial en la traducció, doncs bé, hi ha diversos elements a tenir en compte, també. D'una banda, el pes de la varietat en què estigui escrita l'obra en llengua original, és a dir, quina llengua fa servir l'original, no? I la tria de la varietat de base que farà servir tu de sortida, doncs té a veure amb això, evidentment, i et condiciona moltíssim quina llengua vols o has d'acabar fent servir. Però també el pes de la tradició literària, això que explicava ara mateix, en català. És a dir, hi ha una sèrie de dinàmiques, costums i trets característics de la tradició literària en llengua catalana que s'han anat mantenint i que s'han anat reproduint i que no es poden trencar de cop, no? I, per tant, cal anar, jo diria, forçant de mica en mica aquests trets, aquestes característiques, per anar eixamplant el ventall de possibilitats de la llengua col·loquial escrita en català. En català, en ficció, estem parlant tota l'estona, en ficció o en traducció, és igual si és ficció o no ficció. I després he posat en gris aquests elements conjunturals, no? Sempre hi ha, jo què sé, modes, dèries i influències. La Meritxell Salvany no ens sent, espero que no sigui una cosa general. Et sentim bé. Val. Meritxell, potser surt i torna a entrar. Doncs els elements conjunturals, no? Coses que cal tenir en compte de les vides personals de cadascú, dels professionals de la llengua, dels entorns socials, polítics, culturals, tot això influeix d'una manera determinant en les tries que fem a l'hora d'escriure. I les tries de les formes col·loquials també participen d'aquests elements conjunturals. Doncs ja hi som, no? El condicionant fortíssim de l'estàndard, d'aquesta idea de llengua literària, de això no ho puc escriure, això no pot anar així perquè ho estic escrivint en un text en llengua catalana i Déu-nos en guard que el català s'empobreixi per culpa meva i que totes les generacions futures siguin incapaces de pronominalitzar com toca per culpa d'aquesta rèplica on jo he posat ja els hi he dit, no? Doncs bé, aquesta por existeix i aquesta por, diguem que es practica una autocensura d'aquestes formes i es practica una censura per part dels qui l'han de censurar, que són els, com deia abans, correctors i editors. Això és un primer condicionant i és un condicionant molt fort. Condicionant idiolectal, no? I aquesta idea del això no ho diu ningú, aquesta maleïda frase, és un condicionant terrorífic. Cal fer un esforç d'objectivació en aquest cas, no? Quan escrivim, quan traduïm, perquè això no ho diu ningú, perdona, això no ho dius tu, no? Però no vol dir que no ho digui ningú. Aquest ningú és massa ampli, no? Si ho has sentit i està escrit, vol dir que algú ho diu, no? Per tant, alerta, cal desprendre's de l'idiolecte i buscar una intersubjectivitat que ens permeti arribar a un acord, no? El condicionant sociolectal. Això, la tria de les formes col·loquials en català, ara ho veurem amb uns exemples de Doblatov. El sociolecte és de les coses, jo diria, més irresolubles ara mateix en llengua catalana. Determinats sociolectes que altres llengües marquen perfectament, en català són un autèntic trencaclosques perquè no hi ha manera de solucionar-los. I, finalment, hi ha el condicionant cronolectal, i això en veurem algun exemple amb la traducció de la col·loquialitat de Dostoievski, no? Estem parlant d'una col·loquialitat, d'una obra escrita l'any 1865, que es tradueix per primer cop al català l'any 1929, es publica l'any 1929, es tradueix el 28, i ara es tornarà a sortir. Doncs bé, com la col·loquialitat també
està condicionada, de com reflectim aquesta col·loquialitat, està condicionada per l'element cronolectal. És a dir, jo, per fer-ho senzill, jo puc reproduir la col·loquialitat, jo puc reproduir d'una manera prou versemblant i sense forçar gaire la màquina de la llengua literària, la col·loquialitat de finals del segle XIX amb més facilitat que la col·loquialitat d'avui. No? Això és com més llunyà és l'original que haguem de traslladar, menys problemes ens posa per la marca de col·loquialitat, perquè la col·loquialitat llunyana ens sona prou literària, no? I aquesta és una idea que ara intentaré il·lustrar-vos. Esteu veient en primícia la coberta del Crim i Càstig de la Bernat Metge, que sortirà d'aquí menys d'un mes, amb aquesta destral Matavelles que la il·lustra. Ara, justament, comencem amb això que us estava dient, no? amb la marca de la col·loquialitat d'un text escrit fa 140 anys, 150. I de les formes per les quals no tenim una forma fixada, però que cal escriure d'alguna manera, no? Si més no, si jo vull fer això, no? Aquí parla un senyor que es diu Mitrei, que és un pintor, un manobre que arregla el pis de dos pisos avall d'on Raskolnikov mata la vella, no? No crec que sigui cap spoiler que jo digui que Raskolnikov mata la vella, perquè és un, diguem que és un tema central de la literatura universal des de fa 150 anys. Bé, aquest Mitrei, que parla, a més, amb tocs dialectals de la zona on Dostoievski passava la seva infantesa, i això sí que no ho he resolt, perquè diguem que no em veia amb cor de resoldre-ho, no trobava la manera de fer que un català sonés més de Riazan que no pas de Sant Petersburg, doncs el que sí que he fet és intentar marcar l'oralitat, no? I ho he fet amb aquestes formes que he marcat en negret. Ara intento llegir-ho de pressa perquè si no ens entretindrem molt, però veureu com aquest col·loquial que cronolectalment el marco com a antic funciona bé. O si més no m'ho sembla a mi, ara és el primer cop que ho veureu a banda de correctora i editors, no? S'asseu en un banc i no diu res. A banda d'ell, allà llavors a la taverna hi havia només un altre home. I en un banc hi dormia un que coneixem. I també hi havia els nostres nanos. I li pregunto, què has vist en Mitrei? No l'he vist, me diu. I no has vingut per aquí. No he vingut en 3 dies, me diu. I on t'has passat la nit? A Pesquí, a casa d'uns de Colomna. I li dic, i d'on te vas treure les arracades? Les vaig trobar a la vorera. I diu, això és com si no fos veritat i amb sense mirar-me. I jo que li dic, que has sabut això i això altre que va passar al mateix vespre, a la mateixa hora i a la mateixa escala? Bé, veieu, aquestes formes, jo diria que ens semblen acceptables. Potser el que costa més a veure és aquest el hi havia, no? Que jo l'he marcat amb aquest apòstrof, justament perquè ningú no m'ha dit mai com ho he de fer. Jo no conec cap consens general. Potser, no? Una de les propostes finals és posem-nos-hi, no? Fem-ho d'alguna manera que això quedi clar, no? He triat allavontens, podria haver triat allavorens, és igual, no? Una cosa com l'altra, jo he triat aquesta, i he afegit aquest amb sense, perquè és una marca de col·loquialitat genuïna, que evidentment tothom em guixaria de seguida, no? Però que aquí hi ha d'anar, perquè el text original en rus està ple de coses d'aquest tipus. Per tant, això són una sèrie d'opcions que he fet anar, no? D'altres. Aquí l'Anastasiuska, no? L'Anastasia és la minyona de la casa on viu Raskolnikov, no? Què fa? Doncs repeticions de pronoms, repeticions de pleonasmes, coses d'aquest tipus que jo diria que es fan molt en llengua col·loquial i que es fan encara més en la llengua col·loquial que podem imaginar cronolectalment la que li pertocaria en aquesta persona, no? Diu, el panet, ja te'l pujaré ara mateix, el panet. Aquesta repetició que deia, pleonasme, no? I, de fet, a l'hora de traduir això, el text estava ple de notes meves que deien, el pleonasme és volgut, el pleonasme és això, aquesta anacolut és així, aquest pronom deixa-me'l aixar, no? Perquè són aquestes marques de col·loquialitat que, com que no sabem gaire com afrontar, doncs bé, jo les faig així. Evidentment, en rus són unes altres, les marques de col·loquialitat, no? Aquí estic compensant la col·loquialitat
d'una manera escandalosa, perquè és impossible, no? Nosaltres no fem els diminutius que fa el rus, no tenim les mateixes marques morfològiques del rus, per tant, s'ha de fer d'una altra manera, no? Doncs bé, jo les faig així. Però no t'estimes més un plat de sopes que embotit? Les sopes, no? Les sopes, això es fa anar, per exemple, a les illes, però al Principat de la sopa en diem sopa, en singular, no? En canvi, aquí, les sopes les deixo així, en aquest plural que ens porta cronolectalment, si més no, els lectors del Principat a una banda, a un temps més llunyà. Són bones, fetes d'ahir. Te'n vaig guardar un plat al vespre, però vas arribar tard, són bones. Ara em deia algú al xat que aquest ribaia costa més. Bé, no sé, perquè costa més que el hi havia, no? I vas arribar tard, no? Bé, això pot anar així, amb aquesta rrr inicial molt forta, no? I continua després l'Anastàsia. I què ha passat al Baldó? Ara se tanca per dins, què? Tu, que te fa por que te s'emportin? Obre cap de trons, au, lleva't. Cap de trons, no? Per exemple, és una expressió que jo encara la faig anar, però diguem que potser ha caigut una mica en desús o que queda en l'imaginari de la llengua literària o d'això, no? De la col·loquialitat literària més antiga. Per tant, funciona per Dostoievski, jo diria. I finalment hi ha aquestes opcions d'aquí baix. És un diàleg entre camperols, borratxos, en un somni de Raskolnikov que s'imagina una sèrie d'imatges molt, molt grotesques. Estan intentant sobrecarregar una euga molt vella, amb molta càrrega, li volen fer estirar un carro amb molta càrrega, perdó, i es refereixen a ella amb aquestes paraules que he subratllat, que són parranya i rossa. No? Aquestes són paraules molt despectives per referir-se a eugues que ja no valen per res, que són velles, que són dèbils, etcètera, etcètera. I bé, les introdueixo aquí, per què? Perquè estem en un àmbit rural i aquesta gent les fa anar cada dia, aquestes paraules. Per tant, diguem que el context li dona versemblança a aquesta forma, no? Aquí. A més, repeteixo, estem al segle XIX. Per tant, el lector dirà, sí, sí, escolta'm, aquest senyor, aquest pagès pot dir parranya sense cap problema, no? Seria diferent si fos algú ara, no? Aquesta parranya ens portarà, però què no hi toques, Mikolka? Com enganxes aquesta rossa en un carro xins? Si aquesta parranya deu tenir 20 anys, nanos. Bé, totes aquestes marques, més o menys, en el crim i càstig, jo diria que funcionen, no? Perquè justament és una llengua col·loquial que tenim lluny en el temps. Ara, portem-ho a... Anem a Doblatov. Perdó, aquí. Anem a Doblatov. A veure què, no? Perquè Doblatov escriu sobre coses que li van passar als anys 60 i 70 a la Unió Soviètica, o escriu als anys 80 als Estats Units, i per tant escriu ja amb una llengua que ens ha de sonar contemporània. Ens parla d'una realitat que s'acosta molt a la nostra, no? Sobretot aquí parla de Rússia, però de vegades parla de Nova York, i quan parla de Nova York, clar, costa molt fer-li dir segons què, no? Doncs bé, aquí tenim un problema gros, perquè Doblatov, amb les rèpliques, fa anar una llengua molt col·loquial, no? I, a més, habitualment fa anar argot de la delinqüència. Clar, per argot de la delinqüència tenim aquest vocabulari meravellós, no? No sé si veieu la meva imatge, el vocabulari de l'argot de la delinqüència, del Vinyoles i Vidal. És un llibre fantàstic, però és un llibre fantàstic ple de paraules en calor que no hi fan res en boca d'un delinqüent, o és igual, o d'un policia soviètic als anys 60 en un camp de presoners, no? No hi pinten res. Per tant, cal buscar altres formes de marcar l'oralitat, de la col·loquialitat, perdoneu, d'aquest discurs. I costa. Costa perquè no tenim, repeteixo, els mateixos recursos que té el rus en morfologia, per exemple, no? I aquí, doncs, recorro a frases, com deia, suggeria la GIEC, no? Frases que poden semblar grolleres segons qui, no? Doncs, per exemple, aquí n'hi ha alguna. Doncs, i per construccions que sintàcticament potser serien una mica criticables, no? A l'hivern que me la trobo, que si això, que si allò, tot molt bé, i es posa a bramar. Bé, temps verbal, un present històric, però barrejat amb passats en algun moment, tot plegat. El teu cognom, ara, jo que li dic, el cony de ta mare, doncs bé, és que Doblatov fa servir una forma molt, molt grollera, no?, en aquest punt, i a més, rimada. Llavors, calia trobar la manera de fer aquest rodolí groller, no? Em van caure 15 dies, aquest verb de les penes de presó que potser no acaba de ser
normatiu. Ara, la veritat és que no m'ho he repassat avui. A mi se me'n refotia, no? El refotre o el fotre molt, no? Fer-lo servir molt, perquè poques coses tenim que funcionin més com a marca de col·loquialitat que aquesta. Què collons? O una bronca que no te l'acabes, aquest tipus d'expressions quantificadores que no formen part de la normativa, ni de bon tros, i que ja en parlaríem si les hem trobat alguna vegada en llengua literària, no? Aquest tipus de coses. Altres rèpliques. Ara corro una mica perquè fa molta estona que parlo. Sirios, on ens hem fotut? No? Bé, doncs, has vist quines ties? Això ho vam discutir molt amb els editors, no? Ells volien posar paies. Jo els deia que paies a mi em feia pensar massa en la contraposició amb gitanes, no? Paios i gitanos, sempre penso en això. En canvi, tio, tia, doncs la veritat no m'hi molesta gaire. És un castellanisme, tampoc tenim tan clar que sigui un castellanisme, no? Hi ha molta discussió amb aquest tema. Bé, acollonants, estan prou bé, ja, doncs que l'agafes i ja m'entens, nyac. I bé, aquest discurs tallat, falta de verbs, marques d'incompleció de les frases, tot això que és molt, molt, molt habitual en la llengua literària, ai, perdó, en la llengua col·loquial, que acaben fotent-te al calabós. I dius, per què nyac tan de seguida? Bé, què diu, no? Per què nyac tan de seguida? És com si nyac fos un verb, no? Està reprenent. Bueno, l'altre ha dit, doncs que l'agafes i nyac. I dius, per què nyac tan de seguida? Aquesta mena de coses que fem en llengua literària, o que potser, o que podríem fer en llengua col·loquial, perdoneu-me. I després hi ha una última capa terrible en Doblatov, que és la llengua especial de una mena de Sondersprache que tenen els presos i els militars a Rússia. No? Els presos i els militars a Rússia parlen una llengua que fonèticament, morfològicament i sintàcticament és rus, però que lèxicament no és rus. Llavors hi ha tot un vocabulari paral·lel que qui no estigui, diguem, qui no estigui immers en el món de la delinqüència o de l'exèrcit, pot ser que no entengui en absolut. Diguem que, de fet, és una llengua que s'ha mantingut al marge, sobretot, del coneixement per part de les dones, no? Les dones que històricament no havien format part de l'exèrcit, ni del món de la delinqüència en massa, diguem, com sí que ho feien els homes, doncs les dones això o no sabien què volia dir o feien veure que no sabien què volia dir. No? I després hi ha doncs, tota una bona part de la població que ha fet la mili o que ha passat per la presó, que fan servir aquestes expressions amb fluïdesa i que són capaços de mantenir una conversa davant d'algú que parla rus i que aquell rus nadiu no entengui absolutament res, ja repeteixo, és a dir, és una llengua paral·lela. No? Doncs bé, això és impossible de reproduir en català si no és que fem servir una quantitat ingent, com deia abans, de paraules vingudes del caló i que evidentment ens omplirien el text d'una sèrie de referents que tenen molt poc a veure amb l'escenari que planteja l'obra original, no? I que ens portarien, si no és el cas que parlés un gitano en Doblatov, en l'obra de Doblatov, doncs evidentment podria fer-se. Però clar, quan són presos russos que parlen en un camp de presoners a la Rússia l'any 62, no hi pinta res, no? Aquí que els fem parlar com els personatges de Juli Vallmitjana. Doncs bé, aquí hi ha una sèrie de propostes de traducció més o menys que pot funcionar, però que podria ser una altra, no? Ficar-se en el personatge és quan un legal... Bé, això és paraules que podríem arribar a entendre, però que volen dir una cosa especial en aquest context, no? I ell ho explica. Ficar-se en el personatge és quan un legal ens l'ha explicat abans, un legal és un criminal de debò, un criminal és els Borifs de conya, els lladres en la llei, que se'ls diu habitualment, els lladres legals, els que segueixen el codi dels lladres, és quan un legal es ven i es fot a treballar pels guardes. Ho posem per cas quan hi ha un passerell absolut que fa el xulo com si fos un criminal. Aquest fa el xulo, també doncs, vaig batallar-lo molt, no? Perquè no hi havia, no, jo no trobava cap altre que fatxandeja, no? Podríem dir, però clar, aquest fatxandeja a mi, en el meu, aquí el meu idiolecte em condicionava, no? O bé, ets un tio, un altre cop el tio, entres a sac, encara puc punxar el hieroja aquest
que hi ha aquí en adjuntiu 8, Hieroja, no? Aquest Hieroja és, no es pot transmetre, no? També és un diminutiu del nom que té una morfologia que el caracteritza com a molt gruller, no? Això no es pot traslladar. No? Això és una capa més, no? Diguem, en la llengua russa et pots trobar això, que és una col·loquialitat, la col·loquialitat i, a més, una capa d'una llengua especial. Però vaja, i aquí ja acabarem amb aquests exemples. També en primícia absoluta esteu veient la coberta del que serà el nou Doblatov, La nevera i altres relats, que això sortirà a mitjans de març o a principis d'abril. En aquest cas, Doblatov s'enfronta a un exèrcit d'operàries que estan en una planta d'hortofrutícola i es desmaia perquè van massa nues i li agafa un sufoca i cau a terra i es desmaia, no? I se li tiren a sobre i diuen, però quina mena de numeret és aquest? Tens bones cartes, però se t'ha acabat la pasta o què? Aquí hi ha un problema, que és que fan servir frases fetes que estan molt relacionades amb l'argot de la delinqüència un altre cop. No? Com ho fem? Com ho fem? Perquè aquest és el problema que em trobo jo, tant en el cas anterior de l'argot de presons com en aquest també d'argot de delinqüència. Són, no?, un cas molt, molt semblant. I és que com creu una llengua col·loquial que sigui versemblant en un escenari que podríem, diguem, equiparar a l'actual, o sigui, el moment temporal actual, sense farcir-lo de castellanismes. I ara ja sí que arribem al problema gros, no? Per què? Perquè què hi pinta un castellanisme, no?, també, en boca d'una delinqüent de la Rússia soviètica, o un castellanisme que per mi pot ser relativament acceptable, antic, etc, etc, però que per altres parlants de català pot resultar totalment aliè, no? Com justifico segons què? Doncs vet aquí un dels punts complicats. De fet, en aquest fragment que diu, mireu, nena, si porta uns pentils amb cremallera, són com un monederet. La meva primera opció era porta uns pentaques amb cremallera. Aquests pentaques els vaig sotmetre a un petit referèndum a Twitter i la immensa majoria dels col·legues traductors amb qui intercanviem de vegades aquesta mena de dubtes em van dir que si m'havia trastocat o què, que això de pentaques ni de conya, que no, que era una cosa... Primera cosa, que era una cosa molt moderna. Bé, no sé, alerta, no? El que deia el Mallafré, estem atents a les noves tribus, quines paraules fan servir? Potser no és tan modern, pentaques com ens sembla, no? Segona cosa, és un castellanisme? No ho sé si és un castellanisme. Hauríem de veure, no? A on està documentat això? Quan? Com? No ho sé. En tot cas, a mi em sonava molt bé, pentaques, finalment, mira, va acabar sent pentils, em van convèncer, per bé que és una forma que jo, fins que me la van suggerir, no sé si va ser l'Anna Casasses o l'Odile Arquer, és una forma que jo reconec que no havia sentit mai de la vida, l'he trobada al DCBB, m'ha convençut, d'acord, farem servir pentils, em sona molt a calor, però vaja, si sembla que pot funcionar, doncs que funcioni, no? És una forma que he acabat fent servir una mica contracor, però bueno, aquí la teniu. Són com un monederet. Bé, llavors, diu, llavors vaig veure que havia de fugir. Quedava clar que eren unes delinqüents. No queda clar de cap manera. No? En rus queda clar perfectament. Per què? Perquè les paraules que fan servir, perquè les formes que fan servir, les frases fetes que fan servir, són pròpies, les formes que tenen aquestes persones són pròpies de la delinqüència. En català això no és propi de la delinqüència. No, perquè propi de la delinqüència no tinc gaire clar si s'han fet estudis sociolingüístics en presons, vull dir, desconec si existeix això, però m'agradaria veure doncs, quins són la L1 de la població reclusa, la llengua habitual, i si poguéssim fer doncs, un estudi més qualitatiu, doncs, quina mena de formes fan servir, no? Bé, jo diria que tindríem pocs recursos per omplir això de formes genuïnes del català pròpies de la delinqüència contemporània. No? Aquesta és la meva
el meu mal de cap, no? En aquest sentit. I finalment, una marques de col·loquialitat més o menys contemporànies que s'allunyen una mica de la delinqüència, però no del tot. Diu, què ha passat? No res de l'altre món, m'han enxampat a Sears, els cabrons, amb una geca a les mans. Què vol dir amb una geca? M'han provat una geca, així t'estracant, de senyora. Has robat un abric de pell? Com que l'he robat? Ho he intentat. Per què em surts ara que si l'he robat? No? Aquesta sintaxi una mica estranya d'aquesta frase. Per què em surts ara que si l'he robat? Robar i intentar-ho són dues coses diferents, com la nit i el dia, no? On vas a parar? Bé, doncs, després de tota aquesta xerrameca, quatre idees per centrar una mica el debat, quatre línies de debat possibles. Veig que l'última no hi he posat el punt, no hi he posat l'última paraula, ara ho llegirem. Hem de ser capaços, és una línia de debat oberta l'última, veieu? Hem de ser capaços de desvincular. Jo dic que hem de ser capaços, no és una crida a vosaltres, és una crida a mi i als que són com jo. Hem de ser capaços de desvincular la llengua de la creació literària de l'estàndard, o d'això que entenem com a estàndard, també pel que fa a la traducció. No? I això que us deia de la contaminació amb aquest estàndard informal dels mitjans de comunicació em sembla que és perillosa en aquest sentit i que ens estreny una mica a l'hora de crear lliurement formes o de fer servir formes que podrien ser bones. La construcció d'un registre informal en català literari passa forçosament per l'acceptació general i relaxada, diria jo, és dir, diguem, no passa res, no? De formes i expressions que poden no ser admissibles en altres contextos. Això que deia abans, no? La idea de com voleu que escrigui un els i en aquesta rèplica, no? Com si de tu depengués que les generacions futures siguin capaces de pronominalitzar com toca, no? Bé, jo crec que ens podem relaxar. La població lectora és més aviat minsa, és tristament minsa, i la població lectora que es fa preguntes de caràcter lingüístic és encara menor. Llavors, no depèn de nosaltres com a traductors que unes formes acabin triomfant al carrer o no, perquè al carrer li és igual les formes que nosaltres acabem triant, no? Els professionals de la llengua diria que hem d'elaborar, o que aniria bé, més que hem de, aniria bé que elaboréssim, desenvolupéssim i difonguéssim aquestes formes noves, aquestes que intentem fixar de manera dispersa alguns autors, alguns traductors. Doncs bé, aquestes formes estaria bé que les poguéssim difondre i que les poguéssim més o menys acordar, encara que puguin generar una certa contestació, perquè jo diria que la creació d'unes formes reconeixibles com a col·loquials és el que ens pot ajudar més a reflectir amb versemblança la llengua catalana col·loquial. Evidentment, la negociació, no? La negociació que és la raó de ser de la traducció, la negociació d'aquestes formes pot acabar demanant solucions diferents en cada cas. Això és l'adequació de cada solució a cada cas. I fins aquí són les referències que he citat. No és la bibliografia del tema, evidentment, és molt més àmplia. No? Són les referències que he citat literalment. Moltes gràcies per l'atenció. He parlat molt i m'agradaria sentir les opinions, les inquietuds que teniu. He vist que arribaven missatges, però no els he pogut seguir. Ara hi donarem pas. Moltes gràcies, Miquel, per tot el que ens has explicat amb tots els exemples i amb tot de tot. Vull dir, crec que, en general, ens has fet riure també, almenys jo he rigut i he vist cares que també s'ho passaven bastant bé amb el que anaves explicant. És que no ens hem d'enfadar, tampoc, per això. En cap cas. Sempre. Ja prou, no puc dir-ho que ens estan gravant, però prou resignats a estar tancadets a casa i ben sols, com per a sobre anar fent cares llargues, que n'hi ha prou. Doncs, a veure, hi ha una cosa que tu ja l'has vista, que Adán Cassan, el Pau aplaudeix, no es preguntes. Però a veure, Pau Vidal. He dit Pau, i prou, és Pau Vidal, un altre insigne il·lustre traductor, que també el vam convidar fa un temps. I també per parlar de col·loquial, però vam donar-li una mica una altra volta. Bé, en qualsevol cas, la Dana abans ha comentat que el Ribà, aquella proposta que feies
del ribar menjant sí. La primera síl·laba, la trobava molt dura. No sé, Adam, si encara hi ets i si vols fer algun comentari en aquest sentit. Sí, si sí, no era res important, era pel tema de l'adaptació de la fonètica, que era complicat suposar quan era un so de R forta o no. Clar, clar. Sí, no, tens tota la raó, eh? I aquí hi entra molt la decisió del traductor cada vegada, perquè justament no hi ha una guia que jo pugui fer servir per dir això ho he de fer així, no? I em solucionaria la vida, perquè si no he de pensar-ho cada vegada, llegir-ho 30 vegades en veu alta, preguntar-ho, bé, de vegades té més fortuna, a vegades menys, no? Però sí, tens raó. Hi ha lectors que diran això no ho diria mai, jo, no? Bé, jo sí, no? I aquí està aquí tenim el problema, no? En el meu cas, no dic tant per dir-ho, sinó per la representació gràfica. Ah, ja t'entenc, val. Clar, però és el mateix, és el problema, no? Que no sabem com escriure-ho, sí. També tenim una intervenció de l'Alícia sense cognom. No sé si hi ets i la vols dir directament tu. Sí, ja la veig, ara. Ah, vale, ara estava llegint. Del que has tractat, però és un tema que surt sovint, que és com tractes els noms propis, amb article, sense article. Jo sempre li poso. I si és amb nom, cognom, amb els noms estrangers també? Sí, sí. Això ho facin jo, ella no ho demana, però suposo que va per aquí. Sí, sí, sí. L'única obra on no vaig fer això va ser la primera edició dels Apunts del Subsol, o sigui, l'any 2000, la traducció que vaig fer fa 20 anys, i en aquesta revisió els hi he introduït. És a dir, que soc molt militant amb l'article davant dels noms propis, i més en l'àmbit col·loquial, no? Clar. Vull dir que a mi per geolecte em toca posar-los, i entenc que hi ha lectors que per el seu geolecte doncs els troben fora de lloc, no? Però clar, no és el meu cas. Després, ara espera que... No, ho vull dir bé, eh? Maria Quirova o Quirova, o no ho sé. Com es tracten les expressions generalment obsoletes del segle XIX? El rus original es modernitzarà en la traducció per a lectors moderns? O això es té en compte per mostrar l'ambient històric? Va, és interessant aquesta. En parlo molt d'això, molt no. En parlo una mica a l'epíleg que he escrit pel Crim i Càstig, un epíleg sobre la traducció del Crim i Càstig, on abordo justament problemes d'aquest tipus, no? Com ho he fet per reproduir lingüísticament, més o menys, no? Per donar, si més no, un vernís una mica fi de segle XIX en la llengua, no? Perquè, evidentment, està molt bé poder llegir les obres traduïdes de nou en una llengua que sigui més contemporània, però també està bé, si més no, des del meu punt de vista, que no perdem aquest ancoratge al segle XIX. No? Això és una obra escrita fa molts anys i, per tant, hi ha d'haver elements que ens ho recordin. Igual que hi ha d'haver elements que ens recordin que això passa a Rússia, no? I que aquest senyor es diu Andrei i no es diu Andreu. Sabem que fa molts anys era una pràctica habitual traduir els noms propis, no? I adaptar els topònims, fins i tot. No? Jo què sé, de Novgorod en podríem dir Vilanova, per exemple, no? Perquè vol dir justament això. Ara exagero, no? Però seria un extrem al qual es podia arribar. Però sí que era molt habitual traduir els noms propis dels personatges i dels autors. Això ja no es fa, perquè jo diria que una de les raons principals és que no hem de deslligar l'obra del seu origen i hem de ser perfectament conscients que allò que llegim no passa al carrer a sota casa, sinó que passa al Sant Petersburg de 1865. No? I això ens hi ajuda en una sèrie d'elements. Per exemple, expressions que ens poden semblar, com diu la Maria, més o menys obsoletes o antigotes. No? O dius, hòstia, això ho deia la meva àvia. Bé, doncs això surt a Crim i Càstig. No? Per exemple, una cosa que no et faci trencar el cap, que no hagis d'anar corrent a buscar el diccionari, però que sí que permet doncs, ubicar l'acció en el moment concret. No? El rus original, en aquest sentit, es modernitza fins a un cert punt, però també, fins i tot, en el cas de Dostoievski, hi ha expressions
que ja són obsoletes en el moment de Dostoievski, no? Que ell fa servir expressions que ja són antigues llavors, que són gairebé del rus antic. Aquestes són les que es marquen generalment com a antigues, també en la traducció, no? És a dir, que es manté una mica l'efecte de l'obra original. Però és un equilibri entre totes dues coses. Jo diria que no es pot dir tot blanc, tot negre aquí. Pau Vidal ha demanat la paraula, després vindrà Bernat Tomà. El Bernat diu el tractament del català col·loquial a la traducció del Nin. No, Miquel, primer el Pau. Ah, val, perdona, estava llegint el xat jo. Digues, Pau. Com es nota que estem entre escriptors, és privilegiar la lletra escrita, eh? Per compte dels que he aixecat la mà. Com anem? En fi, jo t'ho he dit abans, m'ha fet molt de goig sentir-te, sobretot aquesta consciència d'ultraminoria que tens com a escriptor lletraferí. I encara més, perquè ja he pensat quan veies aquest resum dels punts finals que hauríem de contribuir a proposar solucions o maneres d'adaptar, diguéssim, aquest llenguatge, quan, precisament, el gran camp de proves actual, que són les xarxes, veiem que hi ha a ple rendiment una policia lingüística que atonyina a qui ho intenta, perquè tothom que escriu aviam, sistemàticament, rep un cop de burro i diuen que això es diu vejam. Una mica és aquesta actitud de normativa a l'ultrància. De manera que no sé si els temps estan per fer els experiments. I en tot cas, el que et volíem demanar un moment, abans has esmentat així molt una passada de l'audiovisual. Jo, com a partidari de la interacció entre camps, i també en compte que l'audiovisual és el germà jovenet de literatura, m'agradaria que acabessis de rumiar o de dir la idea que una mica com a espectador, m'imagino, et genera això. És a dir, per què has pensat en l'audiovisual i què sents com a espectador, per exemple, de les de l'hoquei, sempre des d'aquest punt de vista, que dèiem? Ja, clar, jo parlava de l'audiovisual, potser no del tan recent, no? Ara has citat un exemple molt recent, les polèmiques amb el català o el català-castellà a l'audiovisual han patat fa molt poc, no? O hi ha hagut exemples molt potents fa molt poc, no? D'això. Les de l'hoquei i l'altra sèrie, que ara no em sortirà el nom, que era mitja en català, mitja en castellà, etcètera. Però sempre ha sigut per la presència del castellà, bàsicament, no? O per reflectir un model de llengua catalana oral molt castellanitzada, que al capdavall és la llengua catalana oral majoritària a l'àmbit urbà, si més no, no? A l'àmbit urbà barceloní, vull dir, Això... diria que no cal que ho discutim, no? Clar, hi ha aquí jo em referia més aviat al model de llengua dels mitjans de comunicació, potser dels anys 90, una cosa així, no? La creació d'una mena de estàndard informal, no? Això que en deia a la presentació, o d'estàndard usual, que la llengua literària ha xuclat una mica i que, com dius, és que distorsionava una mica el micròfon i hi ha hagut paraules que no te les he entès, però diria que s'interrelacionen, no? Em deies tu, això, s'interrelacionen, que veuen l'un de l'altre i que acaben creant un codi que pot resultar una mica neutre o massa encotillat. En canvi, és cert que darrerament hi ha hagut intents de reflectir una altra llengua oral, no? Una altra col·loquialitat, que és la col·loquialitat que s'ha discutit, com tu dius, des del mestretitisme de Twitter i a través de columnes de mitjans de comunicació també, perquè no tant, jo diria, pel model de llengua que intenta reflectir, sinó pels principis sociolingüístics que assumeix, no? Pels apriorismes sociolingüístics sobre els quals es construeixen aquests models de llengua. I aquí hi veig potser un altre debat, ja, que és que fins a quin punt els mitjans de comunicació han de servir per fer visible una realitat sociolingüística X, la que es vulgui retratar a cada moment, o han de servir per condicionar una realitat sociolingüística que es creu que va en detriment o que actua en detriment de la llengua catalana, no? Hi ha aquestes dues visions de què han de ser els mitjans de comunicació.
estic molt lluny de tenir ni tan sols una opinió claríssima sobre això, eh? Però diria que aquest és la tensió forta ara, no? I amb tot això, la llengua literària, jo diria que ara sí que s'ha anat allunyant d'aquesta tensió, no? Per bé que a l'obra, ara no em sortirà ni el títol del càstig, l'obra del Guillem... Estic barrejant dos noms. Li anava a dir Guillem Sala, no? Aquest és el Toni Sala, és un, i el Guillem es diu d'una altra manera. L'autor del càstig, que és una novel·la escrita també en part en castellà, no? Se li ha fet una crítica molt semblant a la que s'ha fet a les de l'hoquei o a l'altra sèrie que era mitja en castellà també. No tant, repeteixo, pel tipus de llengua catalana que fa servir, que està molt bé, sinó per la presència de l'altra llengua aquí, no? Aquesta llengua intrusa que dius, per què em fa servir aquesta llengua aquí? Bé, perquè els meus personatges la parlen, no? És una mica com Dostoievski, quan els seus personatges, n'hi ha uns que parlen en dialecte d'un lloc, uns que parlen un rus molt vulgar, uns que parlen un rus molt florit, i no els allisa, no? No els fa parlar tots un rus estàndard literari del segle XIX magnífic, com els personatges de Turgenev, que gairebé tots parlen igual, no? No. Dostoievski és molt més, modula molt més el discurs dels personatges, no? Jo crec que la tensió en el món literari en aquest moment, si és que només n'hi ha una, és més aviat aquesta, no? De com reflectir la col·loquialitat sense caure constantment en la llengua intrusa, perquè al final tu el que vols és escriure en llengua catalana. No vols escriure en llengua catalana i castellana, no? I com dones versemblança a determinades escenes, com dones versemblança a determinades rèpliques, és molt difícil. I els mitjans de comunicació diria que han tirat per una altra via, que és la presència abassegadora de la llengua castellana en aquest sentit, que bé, amb l'argument que això dona versemblança perquè reflecteix la situació sociolingüística de tal lloc o de l'altre. No? Bé, podríem discutir si és el que ha de fer el mitjà de comunicació o no, però em sembla que ara s'han anat separant. No sé si té respost gaire o encara he abocat més foscor al tema. Seguim, doncs. A veure, l'Albert Vega t'ha apuntat que la sèrie que no et sortia era Merlí i jo feia encara Sandra Aude, que encara ho va allò, empitjorar. Ah, exagerar més, sí. La que no em sortia, de totes maneres, era drama. Eh? Merlí també està ben vist, però la que no em sortia era drama. Drama és la categoria que s'han afegit drama. I el nom que et sortia era Guillem Sala. Sala. Ah, es diu igual, doncs, el Toni Sala i el Guillem Sala. Per això pensava que els barrejava, però s'han barrejat ells. Bueno, ho he buscat, també, perquè també pensava. Llavors, Bernat Cromant ha fet una pregunta. Bernat, sí. La pots fer directament o la llegeixo? És que és molt petita, la lletra del xat. Jo la veig. Espera. No, és que escriu, em sentiu bé? Sí. Com que veia que la gent escrivia les preguntes, dic que potser s'ha de fer així, no ho sé. Breument, Miquel, no cal que ens facis una anàlisi profunda. Però a mi m'interessava, perquè jo vaig llegir que el càstig fa molts i molts anys, quan tenia 15 o 16 anys, de la traducció del nen. I la veritat és que no recordo gens com era tractada la llengua en la traducció. Llavors, la pregunta era, tu, que has traduït ara Crim i Càstig, i ja et dic ara que me'l tornaré a llegir, com valores el tractament del català col·loquial en la traducció de Nin? I quines diferències destacaries entre una traducció i l'altra? Però breument, Miquel, així... Sí. Mira, és que no podré allargar-me gaire, perquè, mira, jo la traducció del Nin també la vaig llegir fa molts anys i una de les coses que he fet a l'hora de traduir ara el Crim i Càstig és no obrir-la per res. De fet, la vaig deixar a casa, jo habitualment no treballo a casa, la vaig deixar a casa, no la vaig fer servir per res, excepte per mirar com havia traduït una expressió sobre la qual he escrit un apunt per l'anuari Trilcat, justament, no? Llavors, evidentment, l'estava documentant amb moltes traduccions i deia, hòstia, no pot ser que no citi la de Nin aquí. I llavors vaig obrir, vaig mirar allò, la vaig tancar i la vaig tornar a deixar. Perquè em feia molta por. Jo recordava, tenia un record molt positiu, jo, de la traducció de Nin, no? I,
I, de fet, totes les altres que li he llegit també m'han agradat molt i tota la seva creació, diguem, em sembla molt correcta i tots els articles d'opinió també, és a dir, que m'agrada com escriu. Per tant, em feia molta por que em condicionés molt les solucions. No? És una obra molt llarga, hi ha moltes coses a decidir i em feia molta por que el Nin em condicionés massa. Però, pel que recordo, diria que no hi ha tant, no es visualitza d'una manera tan clara la llengua col·loquial. Sembla que està un punt suavitzada, aquesta... Diguem que a l'original de Dostoievski és molt evident que hi ha personatges que parlen amb una llengua molt col·loquial, amb una llengua amb una varietat molt dialectal, amb un accent alemany molt marcat o amb llengua infantil. No? Tot això és superevident. I em sembla que l'obra que la traducció de Nin no és tan evident. De totes maneres, tinc ara un estudi a punt d'arrencar, m'hi ajudarà una becària de la UB, que és justament comparar aquests punts de la traducció de Nin i la meva. No? O sigui, buscar com ha abordat l'oralitat, la col·loquialitat, com ha abordat els accents estrangers i altres coses que poden haver plantejat dificultats com elements socioculturals del moment o coses d'aquest tipus que jo puc haver anotat o no, i ell també, o jo què sé, no? Tot aquest tipus de dificultats que té qualsevol traducció, doncs intentarem confrontar-les i escriure alguna cosa sobre les solucions diverses que hem trobat amb 100 anys de diferència, no? I motivar-les, no? Per què ho fem així ara? Per què ho feia Nin d'aquella altra manera, no? Bueno, és una via d'estudi que a mi, almenys, m'interessa, clar, per la part que em toca, no? Molt bé, doncs, a veure, jo he tingut un problema i és que aquelles coses informàtiques que passen ara en la televida, que és cada cop surts. I l'última paraula que tenia apuntada fins ara era la de Guillem Conill. Si en aquests 20 segons que he estat fora hi ha hagut algú que hagi demanat la paraula, que ho digui ara, i si no, bé. Ara, de moment, Guillem, que havies demanat la paraula, sisplau. Sí, hola. Primer de tot, felicitats per la presentació, perquè m'ha agradat molt. Sobretot m'ha agradat la reflexió que has fet sobre el calor. I ara també han sortit el terme de versemblança i crec que, de vegades, aquest terme és una cosa que es fa servir molt a la lleugera, perquè, clar, què és versemblança? Què és la realitat? Què és imitar la realitat? Són coses que no són tan evidents com semblen des d'un bon principi. I la pregunta que et volia fer era a partir d'una reflexió que us vull fer a tots. Ja, res, fa qüestió de poder quatre dies, que vaig llegir una polèmica a Twitter que criticaven una sèrie de Netflix perquè una reina d'una sèrie era negra. I van dir, oh, clar, perquè a Anglaterra no hi ha negres, bla, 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 i menys reis, etc. Al cap i a la fi, això és una convenció. Com tota la vida, vull dir, com qualsevol obra, tant faci és literària, pintura, audiovisual, etc. Per tant, si el lector fa aquest pacte de versemblança i podem acceptar que hi ha paraules que ara no es diuen i que, per exemple, es feien servir al segle XIX i ara tu els has fet servir per recordar aquest segle XIX, per què no hi poden haver pinzellades de calor, per exemple, perquè són perfectament adequades amb el llenguatge de la delinqüència. M'has entès la pregunta? Sí, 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 sí. Perquè per mi, diguem, hi ha formes que ens situen en llocs diversos, no? I en el cas de l'argot de la delinqüència català dels anys 20, que és aquest, no? el que estem parlant ara, em situa a la Barcelona dels anys 20. I em costaria molt que un vigilant d'un camp de presoners soviètic de l'any 62 fes servir una frase plena de paraules de la llengua romanó. Em costaria molt escriure-la a mi, aquesta frase, i que a mi em semblés defensable, saps? Perquè pensaria que aquesta solució no és l'adequada, més que la versemblança, que parlo de l'adequació de la solució, no? La solució no és l'adequada perquè en l'imaginari suposo que de bona part dels lectors,
allò sonaria com un estirabot fora del temps i de l'espai. Dirien, ep, de la mateixa manera que una expressió ens pot portar al segle XIX i em convé que sigui així perquè estic traduint una novel·la del segle XIX, una expressió ens pot portar a la Barcelona dels 20 i no em convé que sigui així perquè estic traduint una novel·la soviètica de l'any 60. Llavors, aquí diria que l'adequació mana, no? I és perillós, sobretot, quan les formes en qüestió no són àmpliament conegudes, tampoc, per la població. I si algú les busca, diran, ep, això és una paraula gitana que es feia servir l'any 20, surt molt al Juli Vallmitjana. Hòstia, i com és que l'ha fet servir aquí? No? Si no... I això és un problema molt gros. De fet, a la zona, el llibre aquest del Doblatov, que n'és ple d'aquestes paraules, jo vaig optar per fer el que vaig poder, no? Que és... Doncs bé, fer servir paraules col·loquials, intentar inventar coses, bueno, una mica així. Vaig renunciar a això que tu proposes. L'edició castellana d'aquesta obra, que va treure Fulgencio Pimentel, diria, ha optat per aquesta solució. Llavors, fa servir el vocabulari de l'AMPA de no sé quan i aporta al final de tot del llibre un glossari del mundo de l'AMPA, ta, ta, ta. Què passa? Que quan jo llegeixo La zona de Sergei Doblatov en castellà, en la traducció de no recordo qui, per Fulgencio Pimentel, em sona a Valle Inclán i no m'agrada, perquè són dos moments temporals molt separats, en dos entorns socials totalment diferents i la conjuntura, diguem, és una altra. No? Llavors, jo llegia allò i veure allà els personatges de Valle Inclán, que és el que em passa, perquè és que són frases que semblen tretes directament de Luces de Bohèmia. No pot ser. No em molesta, però em treu de l'obra. O sigui, tu deies, el pacte de versemblança amb el lector és justament que les solucions que jo aporto siguin prou adequades com perquè pugui existir aquest pacte. Si algú m'aporta una solució que em trenca el pacte, immediatament m'expulsa de l'obra, no? I això és el que intento evitar. Però, evidentment, pot ser que algú li sembli perfectament raonable aquesta solució. De fet, al traductor al castellà li va semblar perfectament raonable i a l'editor també. O sigui que hi ha gent que això ho troba bé, no? Per això et dic que això depèn molt, no? No hi ha una solució única, ja ho sabem. La traducció no és una ciència exacta. Amb prou feines és una ciència inexacta. O sigui que... cadascú per on l'enfila amb això, no? No sé, hi ha més paraules o més preguntes? Sembla que no, i portem una hora i mitja. Que no està gens malament. Que podríem seguir perquè jo aquesta proposta dels pentils, o sigui, jo és que no tinc Twitter, crec que per sort, perquè jo t'hauria boicotejat la votació dels pentils i aquesta paraula no s'entén. Ai que no. És que la tinc marcada per canviar-la a les galerades. És això, el mestre titisme aquest que abans comentava, no sé si has estat tu que has parlat del mestre titisme o algú... Sí, me l'ha suggerit el Pau. Jo he recollit el guant. El mestre titisme és especial, jo trobo que és especialment productiu en un lloc on en el regne de la comentocràcia, com és Twitter, i especialment quan la gent que parla no sap llengua. Aleshores, a sobre encara et donen... A veure, que no, que has dit que ja sé que intervenien traductors i altres col·legues de la professió, eh? Però, hòstia, que perillós que és, segons com. Sí. És que llegia aquella frase i dius, què devien portar amb cremallera? Ah! Que l'última cosa que pensava eren els pantalons, però bé. Res, això és l'anècdota, és un cas molt concret, però jo crec que això que ens hi quedaria molt... Que m'ha encantat veure-la amb sense, perquè era una frase de la meva iaia que deia, quan demanava l'aigua amb sense gas, que mai no sabia si la volia amb gas o sense. Era molt de bitxí català. I quan deia amb sense, era ara quina vol. Llavors, i clar, i l'has escrit junt, que també m'ha fet molta gràcia. Llavors, bé, en fi, que tenim moltes... bé, no sé, ara aquí la gent va dient adéu i gràcies i això, però crec que tothom s'ho ha passat molt bé i que ens ha suggerit moltes coses, idees per seguir pensant i reflexionant sobre
aquesta llengua literària traduïda i com reflectir la col·loquialitat, que és complicadíssim sempre en català, que tu ho has fet molt bé al començament, no? Intentant evitar l'estàndard, intentant dir castellà, que és el primer que penses quan penses en català col·loquial. Clar, clar. I és el que hi ha al rerefons de tot, no? Que dius, si vull, jo vull dir, hi havia molta gent, dius, sí, sí, i com ho escrivim, no? I, bé, doncs tinc la gosadia, no, de dir, doncs jo ho faré així i a veure què passa. I bé, no sé, que moltíssimes gràcies, de debò, que ha estat molt interessant. I de fet, també anuncio que, bé, anuncio, que tenim un canal de YouTube on aquesta intervenció s'ha gravat i la penjarem al canal i quedarà allà fins que es faci el tricentenari de Dostoyevsky, si vull tornar a comparar. Bueno, suposo que la plataforma YouTube ja no existirà, hauran creat alguna cosa, vés a saber com, però bé, que en qualsevol cas sí que a totes les persones que s'hi han inscrit, quan ja la tinguem penjada en el canal, us escriurem per si voleu recuperar-la o no sé, tornar-la a llegir o mirar els exemples amb més deteniment o el que sigui. I que res, que moltíssimes gràcies a tothom per la vostra assistència. Miquel, a tu per acceptar. I res, la pròxima sessió d'Infolex canvia molt el tema, però segur que també serà molt interessant perquè vindran, hi haurà dos professors de l'Argentina que han descobert el diccionari de castellà més antic. Ja no és Nebrija, és un que han trobat ells i ho faran el 8 de març. Ja rebreu la informació en el temps adequat. Doncs res, moltíssimes gràcies a tots.